Hola, bon dia. Eh, Aquesta setmana, el dijous dia 30, aquest dijous, de 7 a 9, AFNE, a l'Associació de Famílies per Adoptats d'Etiòpia i l'Institut Família i Adopció, organitzem un taller per adoptats de més de 17 anys, adults de més de 17 anys, que vulguin compartir i aprofundir sobre els seus orígens i la seva identitat. Ja sabeu que jo sóc adoptada i mare de 3 fills, els 2 primers biològics i el tercer adoptat, i terapeuta i mediadora familiar. Soc la directora de l'Institut Família i Adopció. Aquest taller que organitzem amb AFNE està subvencionat per la Generalitat. Aprofiteu-lo perquè ens preguntarem uns temes que segur que tots hem viscut, com és què és per nosaltres els que ens van adoptar la recerca d'orígens i la identitat. Quins efectes ens pot fer trobar la família d'origen? Aquest buit que sentim i la soledat se'ns acaba quan la trobem? Com treballem aquest buit, el rebuig, l'abandonament? Quina ansietat tot això ens provoca? Quins efectes? Com ens pesen els patrons mentals que ens han inculcat els nostres pares i mares adoptius? I com els treballem? Tot això són preguntes, dubtes i sensacions viscudes, emocions viscudes, que treballarem i compartirem conjuntament. M'agradaria que els que també ja heu treballat bastant el tema i heu conegut la família d'origen, pugueu venir a aquest taller. Són 3 sessions, comença aquest dijous de 7 a 9 i en farem una també al febrer i una al març. I totes 3 estan, és un luxe, és un regal, perquè estan subvencionades, tal com us deia, per la Generalitat. Veniu i treballem-ho junts, que llavors a l'última sessió, un taller, el farem compartit amb els pares i mares que estan treballant també amb 3 sessions a part, tots aquests temes, i crec que els ajudarem molt. Si com jo us heu pogut preguntar moltes coses i els heu treballat, o els que no, veniu a compartir-los amb nosaltres, que crec que també portem una mica ja de treball fet, veniu i ho compartirem amb aquests pares i amb altres adoptats que necessiten molta ajuda. Us convido, doncs, aquí sota sortirà l'enllaç i l'adreça on ho farem. Moltes gràcies. Us espero aquest dijous.